Què passa, gent del món? Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri! Què passa, gent del món? Benvinguts un dia més al nostre benvingut canal. Hi ha un vídeo meu que sé que estàveu tirant-lo de manco i voleu veure-me a mi, així que assistic. Hola! Avui anem a parlar sobre una cosa en la que realment va molt en el meu rotllo i vull que me conegueu un poquet més, i és la ruta del bacalao. Molt la coneixereu, però altres pensareu que és una ruta on se menjava peixet. Que no, és una ruta musical dels anys 80 en València. Era una ruta cultural dels anys 80 on s'anava de festa en festa. Cap a 1980, València visqué la seva pròpia revolució. Un moviment tan vanguardista com en lo estètic. Un moviment paregut a la moguda madrilenya, però molt en el fons no era igual. Fou una de les expressions musicals més grans del panorama valencià, però quedà totalment en l'oblit. Inclús avui en dia molta gent la recorda com a una mala època. Inclús se gasta per a burlar-se avui en dia dels valencians. Llavors, per què desaparegué la ruta del bacalao? Seguiu en este vídeo, doneu-li a like, subscriviu-vos, doneu-li a la campaneta perquè si no us enterareu de quan puge esta guapura al vídeo, doneu-li ahí hacia baix on voleu lo de Bicom a Patreon i fiqueu-se ahí per ser mecenes d'este gran canal i que se fem famosos en el món sencer. Bé, el primer que teniu que saber sobre ella és per què se digui la ruta del bacalao. És un terme que referit a la música del bacalao junt al tecno o la màquina eren els estils que més triomfaven així en Espanya. El segon és que era una ruta de veritat, tipus el Camí de Sant Jaume, com se dirà en castellà, el Camino de Santiago. Però en vegada d'albergues, anaven discoteques. I exactament quines discoteques la formaven? Pues en concret eren Barraca, Chocolate, Puzzle, Spook Factory, Distrito 10, Arena, Arabesco, Banana, The Face, Espiral, Activi i Not. Que me les sé, Com sessions de més de 3 dies anant de discoteca en discoteca. Actuaven artistes de la talla de José Conca, de Chocolate, Quique Jaén, de Not, Jesús Brisa y José Díaz, de Espiral, Carlos Simó y Luis Bonías, de Barraca, Rafa Gemelo, de Puzzle, com no, el gran y fabulós Chimo Bayo, ¡juja! Espanya havia estat la dictadura de Franco i per això volien algo que canviara les seues coses, les seues costums, les seues tradicions, per tantes repressions. La ruta bacalao tingué manco repercussió mediàtica que la moguda madrilenya. I per què? Perquè esta passava per la capital d'Espanya. Però avui en dia s'afirma que té major importància que la moguda madrilenya, per la infinitat de grups autòctons i de la vitalitat cultural que dugué a València. Tota la revolució cultural que tingué que veure en València i que tingué, sobretot, la seva base en la música electrònica, en la moda, paraules i ritme. Nano o tete són paraules valencianes que se feren famoses en tota Espanya gràcies a la cultura, la ruta del bacalao. Crear i impulsar per valencians que crearen un moviment cultural que s'estengué per tota Europa. Però tanta festa tingué un preu. La gran afluència de visitants ho destrossaren tot al seu pas i ompligueren tot de fem. Les borratxeres i pelers constants que les discoteques estigueren als afores de la ciutat feren que no tingueren tant accés a servicis d'emergència, queixes sobre el soroll, inseguretat dels veïns, però sobretot la introducció de la droga en Espanya en els anys 80. Els mitjans de comunicació de tota Espanya li donaven molta atenció a la ruta del bacalao.
I per desgràcia la ruta cada vegada anava a pitjor. Progressivament s'anà a parlar d'ella de pitjor a pitjor fins que un dia aplega una gran desgràcia. El crim d'Alcàsser del 1992, del que no anem a entrar en detalls per guardar respecte a la família del xiquetet d'Alcàsser. Este fue el moment en què la ruta desaparegué i ja ningú la considerava segura. La generació del franquisme havia crescut i realment tots ja estaven casats, tenien famílies, començaren a estar més responsables en la seva vida. La ruta del Bacalao se quedava en els anys 80, però acabava sent una víctima del món que la rodejava. Moltes sales de les que hem parlat tancaren o canviaren de nom. Encara després d'això n'hi havia més gent que volia més festa, que començaven en els anys 90. Seria la ruta Destroy, de la que parlarem en un altre vídeo. Avui el dia els valencians recordem la ruta del Bacalao com una gran explosió cultural i que ens feu famosos. Gràcies a ella se feren amics, parelles, DJs que se feren famosos i tot gràcies a la cultura de la ruta. La fama dels artistes aplegà a Londres, a Tòquio i a la gran ciutat de Nova York. En canvi, per a qui no la conegué de primera mà i els mitjans de comunicació, quan se feren ressò d'ella, que era un drogadictes, paraules rares, DT o nano, i solo és una ruta de cocaïna i borratxeres. La ruta del Bacalao se feu el xiste de València i de tota Espanya i s'utilitza el terme despectiu de bacala per a aquesta gent que visqué aquesta ruta. Ja està bé de falsa publicitat. La beguda valenciana i la ruta del Bacalao tinguin les seves coses bones i males, però no n'hi ha que oblidar tota la gent desconeix de fondo que cala la ruta del Bacalao per ser una ruta moderna y una explosión cultural valenciana. La juerga está a tope a las 5 de la mañana. A esa hora ya van atiborrados de anfetaminas, alcohol y otras drogas. Y así acaba el vídeo, en una taquilla de una discoteca ja abandonada que forma part de la ruta del Bacalao també, que tots la coneixereu o no si visquereu aquesta ruta. Així que vos acompanyi a que li doneu un like, subscriviu-vos a este canal, activeu la campaneta i no la campaneta del vostre poble, que li doneu amor per totes les redes socials, que si heu viscut aquesta ruta, per favor, deixeu-me així baix en els comentaris què vos agrada més d'esta ruta i estate molt atent al nostre Patreon, perquè ahí pujarem a pujar coses bones i teniu que posar-se ahí, en mi com a Patreon, sols teniu que clicar ahí i sereu un mecenes d'este gran canal. Així que sols vos puc dir que passeu un bon pont de maig i disfruteu d'este vídeo i que no vos baixeu del món.